Bon dia. Avui encara hem començat amb el cel que rega de núvols al centre i al sud de la Comunitat Valenciana, on al llarg de la nit i matinada encara hem tingut les últimes ramassades d'un temporal que ha deixat bona cosa de pluges a la Comunitat Valenciana. En aquestes situacions meteorològiques, la orografia té molt a dir i, per tant, les pluges més importants les trobem en zones del centre, sud de València, centre, nord d'Alacant, on els registres han superat els 100 litres per metre quadrat en punts de la Ribera, la Costera, la Canal de Navarrés, la Vall d'Albaida, l'Alcoià o el Comtat. Precipitacions també prou importants al seu voltant, entre 50 i 90 litres per metre quadrat al centre i nord de la província de València, punts del litoral de Castelló, les pluges entre els 10 i els 30 litres per metre quadrat. També trobem xifres interessants de precipitació, una zona també feia molta falta que ploguera, tota la Comunitat Valenciana, però a l'extrem sud trobem quantitats entre els 30 i vora 50 litres per metre quadrat de la ciutat d'Alacant, on menys ha plogut a Castelló, tot i que divendres el front de núvols arribava proactiu i deixava precipitacions, algunes d'elles de 20-30 litres per metre quadrat, bona part d'elles en forma de neu. En canvi, al litoral, les comarques més centrals de Castelló, les pluges no han arribat als 10 litres per metre quadrat. En les últimes hores veiem com els núvols encara eren una miqueta compactes en les comarques de més al sud de València, les comarques de més al nord d'Alacant, on el dia, la setmana ha començat amb el cel gris. En canvi, veiem com a la meitat nord de la comunitat l'ambient era més fresquet, la visibilitat més bona i apenes hi havia alguns núvols. Les temperatures mínimes s'han mantingut molt suaus en punts de la costa, al voltant d'aixòs 13 graus de Gandia, des 10 que hem tingut al Cira, dels 11 de Cullera, des 12 de Benidorm, 10 hem tingut a Alacant, 14 a Torrevieja, 12 a Teulada, i a les zones de litoral de la meitat nord de la Comunitat Valenciana temperatures entre 7 i 8 graus. A les comarques més centrals i bona part del centre interior d'Alacant temperatures entre 5 i 9 graus, i trobem les temperatures més baixes on el cel ha estat més ras durant la nit, fins i tot trobem valors negatius al Toro, a Vistabella, a Vilafranca o a Ademuz. I sembla que en les pròximes hores eixa nuvolositat, que al llarg del matí fins i tot ha deixat algun pluiximent de caràcter dèbil, anirà desfent-se i demà ens espera un dia ja assolellat. Potser les temperatures mínimes encara baixen una miqueta, especialment en les zones on el cel ha estat més núvols. Demà de matí també tindrem presència d'alguns núvols baixos, però a mig matí s'hauran desfet, deixaran passar el sol i de vesprada apenes tindrem alguns nuvolets a la posta del sol en punts de la costa. Serà un dia assolellat, vents fluixos de xaloc. La mar, que avui encara estarà alterada, anirà perdent bravura, anirà quedant més encalmada i també pujaran les temperatures màximes. De fet, un ràpid repàs a les temperatures màximes i mínimes per demà es mostra com de nou per l'interior tindrem valors pròxims o inferiors als 0 graus i en punts de la costa baixaran un poc les temperatures mínimes però pujaran lleugerament les temperatures màximes que al centre del dia, al centre i a la costa quedaran per damunt dels 15 graus arribant les més altes als 17 o fins i tot als 18 graus. I els següents dies de la setmana, dimecres, sembla que serà un dia amb presència de núvols, fins i tot no descartem alguna pluixeta, algun plugim de caràcter molt dèbil en zones del centre, interior, sud de València o d'Alacant, no obstant les temperatures pujarien lleugerament. Dijous bufarà una miqueta de mestral que portarà núvols al nord de la comunitat, no esperem que donin precipitació, i eixe vent de ponent o de mestral farà pujar les temperatures, especialment junt a la costa o a les comarques més centrals. No tindrem massa canvis a les comarques de l'interior i sembla que divendres i de cara al cap de setmana tindrem un horatge ben diferent al d'este cap de setmana, un horatge marcat pel sol i per temperatures molt suaus al centre del dia. Fotopro te oferís la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es